sempre que arriben aquestes èpoques, és hora de menjar castanyes i moniatos. En les escoles, no es vol que els nens quedin influenciats per les cultures de fora i continuen celebrant aquesta festa tradicional de la castanyada. Van celebrar la castanyada el divendres a la tarda. Durant dues hores van estar animats amb música i castanyes. Van començar la celebració ballant danses, una per cada classe. Van continuar menjant el que no podia ser altra cosa que castanyes i després es van divertir ballant al seu ritme.